per convidar-nos una altra vegada més. No sé si vam fer-ho molt bé o malament, perquè ens posen l'últim de tots, amb el qual no és un càstig o que ens deixen la cirereta. Sí que és cert que la part que vull parlar ara de l'assegurança normalment és la part del colofon que dona el tancament a tot el cicle logístic i de la distribució. Agafaré una miqueta el relleu del Xavier Ibars, perquè ja ha donat el peu a l'inici de l'assegurança, l'esmentada, i ara explicaré quina és la resposta que donem al sector assegurador a tot el càrrec de la logística i distribució. Com l'Alfons també demano disculpes per la meva veu, entre agarrau i els que tenim nens, noches de dalt, sí, de tal, sabeu el que és, el panorama no és gaire bo, així que aniré bastant ràpid també. Des del punt de vista purament acadèmic o estadístic, sabem que el risc és la possibilitat que esdevingui un fet determinat, i des del punt de vista assegurador, el que fem és oferir diferents cobertures sobre riscos diversos, els quals, en el cas que ocorreixin, que succeeixin, es defineixen com a sinistres. En el nostre cas, el risc que manifesta, diríem sinistre, evidentment això ho sabeu, i que, és important, comporten un perjudici econòmic per qui el sofreix. L'actitud que podem prendre davant del risc, d'aquí tenim quatre formes de plantar-nos davant del risc. Les dues primeres no us he d'explicar res, evidentment, serien la prevenció i la protecció, sabeu segurament més que nosaltres, que el propi sector. Les dues darreres són des del punt de vista financer, una privada, que seria l'estalvi, que és l'estalvi que pot fer la persona i que sí que és útil a llarg termini, sobretot, poder capitalitzar unes quantitats de diners que en el moment que tinguis un sinistre doncs puguis fer front a les conseqüències econòmiques, al perjudici econòmic, o, evidentment, la part asseguradora, que la gran diferència que té és que el que et dona ja és cobertura des del primer moment. Això funciona donant el pes financer a tot el col·lectiu, no és una única persona que suporta aquest pes financer, sinó és tot el col·lectiu. D'aquesta manera, a més, l'assegurat que ja protegit des del primer dia, és el moment que paga la prima ja pràcticament té cobertura, o pràcticament té cobertura, i l'assegurador el que ha de fer és preveure les primes que ha de cobrar per poder fer front a totes les indemnitzacions previstes. Aquest és l'ADN, la filosofia de l'assegurança, és la mutualització del risc. És que qualsevol cosa que ens pugui passar a un col·lectiu podem fer-ne front de forma conjunta i no de forma individual. A més, aquesta filosofia, aquesta ADN, es plasma a la llei de contraassegurances, una llei molt sòlida, des de l'any 80, i en el seu article 1 ja diu que l'assegurador s'obliga, mitjançant el cobrament d'una prima i pel cas que esdevingui un esdeveniment cobert, de que se produzca un evento cubierto, a indemnitzar el dany produït de l'assegurat dintre dels límits mitjançant un capital, una renta o un servei. Inicialment sí que es parla únicament de capital, però amb l'evolució i la modernizació o la innovació dels productors asseguradors cada vegada també s'estan introduint els serveis. Aquesta filosofia no és nova, farem un petit repàs. Ja fa més de 4.000 anys que l'assegurança existeix com a tal, com a mínim tenim vestit d'assegurança. El Codi de Moràvia en 1760 abans de Crist és el primer conjunt de lleis i ja fan alguna referència a l'assegurança, parla de les pràctiques de préstecs contra riscos i no és fins als fenicis o poc més tard, al segle I abans de Crist, que es comença a parlar ja d'assegurança de transport, l'assegurança de béns transportats, en aquest cas via vaixells. Els fenicis, com sabeu, un poble abocat al mar, amb gran navegació i amb un gran esperit comercial, i de les pràctiques dels fenicis van evolucionar i tenim el que seria la primera legislació sobre el comerç marítim, que inclou formes d'assegurament, que és el que es diuen les leyes rodies, les lleis de la illa de Rodes, que és el préstec marítim o l'assegurança inversa. Consistia en un contracte en el qual el financer, el que donava el préstec li donava al comerciant, un préstec no interès molt elevat, i que el navegant, en aquest cas el comerciant, assumia el risc, feia el viatge i en el cas, i només en el cas que aquell viatge tingués èxit i tornés, feia front al préstec, tornava al préstec. En el cas contrari, doncs havia perdut la nau, les maquinàries i probablement moltes vegades inclús la vida. Aquesta tradició es va mantenir durant molts anys, de fet fins a l'edat mitjana, van haver-hi papes que també van regular i van dir la seva, i això també va evolucionar i aquí a Espanya, per exemple, el primer recull que tenim de normes
És a Barcelona precisament, també una ciutat marítima, una ciutat amb molt de comerç, on el 1435 es escriu l'Ordenanza de los Cónsuls de Barcelona. Més tard, a Burgos, Sevilla i Bilbao també es creen altres lleis. I és important, i a més poso aquí el llibre de la Catedral del Mar de Ildefonso Falcones, perquè si l'heu llegit, i si no l'heu llegit explico una miqueta, no faré un spoiler, només una part, que hi ha un moment de la novel·la on explica com es comença a evolucionar i com es pot assegurar i buscar finançament per a aquella gent que començava a explorar el comerç marítim, ja de forma pràcticament, podríem dir, quasi industrial, o de forma com a ofici, i com precisament aquesta evolució, aquest comerç, aquest creixement econòmic, que va venir desenvolupat després, va íntimament lligat a l'assegurança. Si no hi hagués hagut en aquell moment la comunitat jueva que estava en aquell moment finançant i ajudant a desenvolupar i a suportar els costos de l'assegurança d'aquells vaixells, no s'hagués pogut realment desenvolupar tot el transport marítim i segurament no estaríem on estem ara. De fet, l'evolució de l'assegurança marítima, l'assegurança i el comerç va molt de la mà. Jo crec que la seva culminació podríem dir-la que és el 1727, el cafè Tower Street del senyor Edward Lloyd a Londres, on es crea la primera companyia de transports. En aquest cafè, era un cafè que estava a Tàmesis, es reunien comerciants, armadors, navegants, tota la gent relacionada amb el món del transport marítim. Aquest cambrer, sent estereotip, estava a la guaita i sentia el que deien, va començar a intervenir, a intermediar amb els negocis que estaven fent i va ser el 1729 que va crear aquesta primera companyia que donava resposta a les entitats asseguradores dels naviers i els navegants. Avui en dia aquest cafè ha esdevingut, que a més avui encara es pot visitar a Londres, ha esdevingut el Lloyd's of London, és el major mercat assegurador del món, la major companyia asseguradora del món. Perquè es fa una idea, l'any passat va declarar 4.250 milions de dòlars de beneficis, tot i haver pagat 16.000 milions de dòlars en sinistres. I penseu que és la responsable de pagar els grans sinistres mundials. Terratrèmols, maremotos, huracans, tot això. Normalment darrere qui hi ha és el Lloyd's, perquè és l'única companyia o l'únic organisme que pot fer front a aquests sinistres. Ja en l'època més moderna, anem avançant en la targeta groga, l'assegurança, la logística i de transport. Actualment jo crec que hi ha 4 o 5 grans blocs en els quals podem trobar les definències d'assegurança. Un és el transport purament de les mercaderies i on es cobreix l'any o les pèrdues que es pugui tenir amb el transport d'aquestes mercaderies, ja sigui per via aèrea, terrestre o marítima, i que es pot assegurar aquesta mercaderia de forma conjunta amb el vehicle que transporta, sigui un vagó, sigui un avió, sigui un camió o sigui el que sigui. El segon gran bloc són els cascos, els grans bucs. Aquí s'està protegint els danys i les pèrdues dels bucs. Tingueu a la ment aquests grans transatlàntics que són pràcticament ciutats flotants i que si tinguessin un sinistre, de fet no hi ha companyia al món i no hi ha companyia naviera al món que pugui suportar-ho i per tant cobreixen aquests danys. Evidentment els interessos d'explotació i tot és relacionat amb la pròpia activitat del buc, amb l'activitat econòmica. M'ha costat trobar-ho, nolis són fletes, no tenia ni idea, i existeix noliejament. Les fletes. Posar en marxa els vaixells, les pèrdues d'explotació, evidentment també la velocitat en front d'accés, i el B&I, la protecció i inversió, que és un tipus d'assegurança molt concret, en aquest cas del sector marítim, precisament com us deia abans, són tan importants els sinistres quan es produeixen que no hi ha companyia que no es pugui suportar i el que es fa és una assegurança mutualitzada, no a prima fixa, que és la que tenim ara quan pensem en assegurança del cotxe, és a dir, tu passi el que passi, paga aquella prima. En el cas del P&I el que fa és, senyors, aquí formem un club, som 25 constructors, quan s'enfonsi un vaixell, tanto toca mi por 25. Perquè veieu la importància que té això i la quantia dels sinistres. Dintre del capítol dels cascs hi ha, en menor mesura, els iots i les embarcacions d'esbarjo, que introdueixen altres elements com l'assistència nàutica, que puguis tenir una avaria o efectes personals que puguin
un sinistre, un robatori de vaixell, també evidentment de P&I. I el tercer gran grup que fa referència a l'aviació i als riscos aeroespacials. Igual que els altres, els danys i pèrdues d'aeronaus, en aquest cas els avions, les responsabilitats dels aeronaus o les empreses directes persones relacionades, amb el manteniment, amb la guarda, amb els hangars, amb la càrrega, amb tot, els interessos, igual que abans, les pèrdues d'explotació, allò que va relacionat amb l'explotació econòmica d'aquí vaixell, doncs quan no pot fer un transport o quan no pot fer-se una ruta, i un capítol que acaba bastant més fort, que és la producció i llançament i explotació d'enginys aeroespacials, on no estem parlant de coets que van a l'espai, sinó que estem parlant de satèl·lits i tot el tema de les comunicacions que va, evidentment, també té més força. Quart capítol, les responsabilitats. No m'hi ficaré, però us podeu pensar que les responsabilitats que se'n deriven pels codis de comerç, codis mercantils, regulacions del moviment d'aquestes mercaderies, ja per tot, es pot controlar l'assegurança, i a més podríem afegir-hi tot el tema que fa referència al transport de trens, transport d'animals, obres d'art de valor important, tot això està dins d'aquest capítol. De tot això aquí de moment hem parlat de persones, i les persones evidentment també estan assegurades, i encara que no sigui una mercancia, però també és un transport logístic. Abans ens hem parlat també que gran part dels accidents es produïen de les persones en el moment que van a la feina. Que sapigueu que existeix l'assegurança obligatòria de viatger aquí a Espanya, que s'adquireix en el mateix moment que es compra el llibre de transport, publicitat pública que inclogui 9 més places, i també els transports espacials com els funiculars, les telecadires, i que és d'obligat compliment. L'assegurança ens cobreix en territori nacional o estranger sempre i quan el producte sigui dins del territori espanyol en aquest cas, i els grans danys que eren coberts amb l'assegurança obligatòria són danys corporals, que es pugui ocasionar el possible accident o qualsevol altre contratemps, com un incendi, la blocada del vehicle, tira de vida, explosió i tot cop exterior. Són els danys que afectin ocasionats dintre del propi vehicle. També en el cas que estiguem sortint o marxant o recollint les maletes. L'assegurança de viatgers fa que l'empresa sigui la responsable de la indemnització, malgrat no haver estat culpable que el vehicle públic no sigui responsable de l'accident, i inclús en el cas que no es tingui que la companyia no tingui aquesta assegurança obligatòria, mentre es mantingui el vigent, això és molt important, el Consorci de Seguros, el Consorci de Assegurances, òrgan únic aquí a Espanya, es fa càrrec de la indemnització dels viatgers en aquests casos. Es té un any per reclamar i tingueu en compte que es té l'aparició de les seqüeles. I què es considera, no? I quins riscos considerem? Estem parlant de riscos a l'hora de fer l'assegurança. Doncs, evidentment, el risc de l'entorn en el qual es desenvolupa l'activitat, en aquest cas el transport, no és mateix transportar camions pels Alps a ple hivern que per les carreteres d'autopistes d'aquí del país, els riscos propis de l'atura dels béns assegurats, transportomàquets, àcid sulfúric, derivats de l'acció de tercers, la manipulació, inclús robatoris, inclou la descàrrega, conseqüencials o derivades, són aquells financers derivats de la indisponibilitat de les mercaderies, el fet de no poder entrar, per exemple, no poder portar una mercaderia dintre d'una cadena de muntatge que per tant es pari la cadena de muntatge per culpa d'allò, per tant es cobriria, després de salvament o hauries contributives que no extendrem, és un tractament molt específic de l'assegurança marítima. Per tant, aquests riscos provoquen sinistres i més dels que voldrien, i ahir mirant La Vanguardia vaig trobar, parlava d'aquest sinistre, això és una foto suposada foto de l'avió de Malaysia d'Airlines, que segueix sense trobar-lo, que ha desaparegut en un capítol de l'Os, o aquest petroler que va arrencar ahir amb un mort, i quan no és ahir hi havia un mort i 4 ferits, evidentment de totes les pèrdues que provoquen econòmiques. Trobem molts exemples. Aquest és el vaixell del Waldorf, va naufragar al Rin el 2000, fa 2 anys em penso, portava 2.400 tonelades d'àcid sulfúric i us podeu imaginar el que hagués passat, unes conseqüències que hagués pogut tenir si tots aquests tancs s'haguessin obert i hagués pogut organitzar i les repercussions econòmiques d'aquest sinistre. Per tren, ja l'any passat, al juliol, aquest descarrilament a Canadà, un fall mecànic, va
tot el terra amuntegat, 4 morts i 40 desapareguts. Les temperatures, evidentment, no feien que els pogués trobar ningú. 40 desapareguts, danys materials de els cotxes d'arreu. També la importància que està ben assegurat. I altres, inclús, quan parlàvem de riscos i coses que contemplaven, inclús quasi semblen, i perdoneu, que semblen còmics, no? Perquè, evidentment, preveure el risc que tingui de que el capità Esquetino, decideix sortir amb la manta i la reductora a saludar la mama des del vaixell i que s'acabi enfonsant el vaixell més gran que hi havia en aquell moment a Itàlia i que a més produeixen 32 morts, doncs és prou tràgic. Aquí a Espanya tenim també exemples importants, com el Prestige, això fa 2 anys. Es calcula, de moment encara no hi ha responsabilitats, no hi ha culpable, i es calcula que l'import és de 4.121 milions d'euros. Si finalment no es delimita culpable, naviera o flotador, transportista, seria l'Estat i hauria d'assumir. També tenim sinistres per avió, això és Spanair, 2008, també amb morts, 154 morts i 180 ferits. En aquest cas aquí estan encara discutint el pagament dels sinistres amb una companyia, no diré no, per no crear mala premsa. I molt recentment, això ja l'estiu passat, el sinistre de Santiago, on va descarrilar metal via Talgo, i en aquest cas sí que, per exemple, l'assegurança obligatòria de viatgers està ja pagant, a més amb uns imports per sobre del que marca el barem. En aquest cas és el doble del que marca el barem, la companyia que ho tenia contractada, és Allianz, i ara està discutint sobre qui és el responsable d'aquest sinistre, si és el maquinista que corria, si és l'ADIF. Hi ha una sospita que hi ha una balissa que no va funcionar i no va frenar, però en el cas que hi hagi una responsabilitat sobre un tercer es podrà repetir sobre aquella persona. Aquests són els evidentment més aparatosos, però hi ha molts, hi ha moltíssims. És molt difícil trobar les dades exactes dels sinistres de transports que hi ha. L'Alfons abans ha dit, parlava de 59.000 accidents laborals vials, però si mirem les estadístiques d'ICEA, que són les que tenim al sector, en transports de mercaderies tenim 73.269 sinistres, això vol dir accidents declarats, i no totes les companyies, sinó 40% de les companyies, i quasi 1,5 milions de sinistres d'assistència en viatge, per exemple. Això vol dir que ens trobem que hi ha 8 accidents de transport cada hora, 165 en viatge, la responsabilitat civil que ve derivada de que és l'última. La responsabilitat civil també deriva dels accidents, pot ter part d'implicació en els accidents, i per acabar, podríem dir que a Espanya, amb aquestes dades, es produeixen més o menys 18 problemes cada minut. En transports tenim un sinistre cada 7 minuts i mig i en sense viatge cada 22 segons. Això vol dir que en el temps que haurà aquesta patent xerrada hi ha hagut 2 sinistres de transports i 45 assistències en viatge, i que la meva recomanació final és que evidentment hem vist que davant de la complexitat, amb els exemples que estava vist al principi, i la freqüència amb els sinistres no tan grans, la recomanació evidentment quina ha de ser, que hi hagi una assegurança privada, i evidentment perdoneu abans d'acabar que si aquesta assegurança està mediada, està intervinguda per un mediador professional, i si ja pot ser col·legiat seria fantàstic, doncs molt millor. Així que, moltes gràcies.